punt. Les notícies del matí. Dilluns, 14 de setembre, són les 8, sintonitzen a Pumèdia. Això són les notícies del matí. Comencem setmana, la segona per a les escoles d'infantil, primària i secundària. En aquest cas, ja no serà una incorporació progressiva, sinó que tot l'alumnat assisteix als centres. Per tant, serà tota una prova de foc. Estarem pendents dels centres educatius i de les aules on es faran PCR perquè s'ha detectat positius o perquè estan confinades, com ara a Ontinyent, Vila-real i la Vila Joiosa. D'altra banda, avui comença el curs universitari, això sí, amb matisos que ara, Àlex, els explicarem. L'altre tema de portada informativa, l'accident al port de València. Un vaixell en el moment de maniobrar va tombar una grua de descàrrega. Afortunadament, l'operari només està ferit. La investigació per a saber què va passar ha de continuar avui. Doncs pendents estarem d'estos assumptes, els ampliem de seguida, estos i la resta que ens deixa la jornada. Abans, la salutació d'Àlex Sanjaime i de Clara Castelló en nom de totes les persones que fan possible les notícies del matí. El Pídia Bellver està en l'edició, Leo Muñoz en la producció, Irene Alfonso en la realització i en la part tècnica l'equip de l'Estudi 3. Sumari i comencem. Comencen a fer les proves PCR als 23 xiquets i xiquetes i al mestre d'una aula del Col·legi Públic Angelina Abad de Vila-real. Fa 6 dies que tota la classe està confinada, després que un menor donara positiu. Els familiars dels menuts, pendents dels resultats, per si hagueren d'aïllar-se també. I una trentena de veïns i veïnes de Sant Joanet també se someten avui als tests de detecció del coronavirus després que el rector d'este poble de la Ribera Alta i també de la Nova donara positiu. Estan confinats des de dimecres passat, però han hagut d'esperar fins avui per anar al seu centre de salut de referència, el de Castelló. Les treballadores i els treballadors del Centre de Majors Domus Videllíria, sota sospita per les possibles negligències en el tracte als ancians, comencen a declarar a partir d'avui davant de la Guàrdia Civil. La investigació vol contrastar les declaracions de l'extreballadora que ha difós 2 vídeos amb imatges on es veuen residents lligats a la cadira sense ser atesos o caigudes i ferides sense curar. Els familiars indignats per la situació es van concentrar ahir a les portes de la residència i exigeixen a la Generalitat que intervinga al centre. Domus Vi, la multinacional que el gestiona, ja va ser sancionada l'any passat amb 174.000 euros per irregularitats en este mateix geriàtric. Comença a Espanya el primer assaig clínic amb humans per a la vacuna contra el coronavirus. És la que desenvolupa la farmacèutica Janssen. L'aprovaran en 190 voluntaris de 2 grups, un de 18 a 55 anys i un altre de 65 i més. Este experiment de fase 2 durarà entre 4 i 6 mesos. L'Hospital Marquès de Valdecilla de Santander serà el primer que vacunarà 40 persones, mentre que els hospitals madrilenys La Paz i La Princesa no ho faran demà, després de retardar-se un dia a l'inici per un problema amb el laboratori. Els requisits dels voluntaris són estar sans, no haver tingut el virus i acceptar unes condicions per a este assaig clínic. S'investiga per què va caure la grua. Autoritat Portuària de València i la Guàrdia Civil investiguen per què un vaixell de càrrega va embestir ahir una grua partint-la en 2 i provocant la caiguda de l'estibador que es trobava a la cabina. L'home es va llançar a la mar des d'una altura de 50 metres i està hospitalitzat amb ferides greus. El seu avís va evitar que l'accident acabara en tragèdia. L'impacte del vaixell va deixar la grua feta completament ferralla. En els esports, el València, líder provisional de la Lliga, en vèncer el Llevant per 4-2 en el derbi jugat al Mestalla. El Villarreal no passa de l'empat a 1 a la Ceràmica en l'estrena d'Unai Emery a la banqueta grogueta. En les notícies del matí repassarem la relació d'aules aïllades que hi ha a hores d'ara a la Comunitat Valenciana. Ens centrarem en un dels últims casos que hem conegut, el d'Ontinyent. Parlarem amb un dels molts malalts de coronavirus que han estat ingressats a l'UCI. Sabrem, 5 mesos després que li donaren l'alta, quins símptomes i quines seqüeles continua tenint. I en el temps de la tertúlia ens acompanyarà el president de la Generalitat. Amb ell conversarem sobre els temes de l'actualitat. En el WhatsApp ens agradaria que ens digueren com recorden la dana de fa un any i de quina manera els va afectar. D'altra banda, volem que ens comenten què esperen del curs universitari que comença avui. I per últim, que ens confessen si vostès saluden amb el colze.
Anoten el telèfon al qual poden enviar-nos notes de veu, missatges escrits o vídeos. És el 682 066 032. Recorden, 682 066 032. Informació de servei en A Punt. Les notícies del matí. Són les 8:05. Anem en primer lloc amb el trànsit. Segons la DGT, les primeres retencions estan a la B30 a l'altura de Quart de Poblet, on hi ha 4 quilòmetres de retenció. També a la C30 a l'altura de Paterna, en sentit al port, amb 2 quilòmetres de retenció. Ho poden comprovar si ens seguissin a través de la televisió o del web, però hi ha altres punts on cal parar l'atenció. Quins són, Àlex? Circulació lenta trobem també a la CB35 a l'altura de Burjassot amb 1 quilòmetre de retenció. A més, recordar que a la pedania de Pinedo, a València, la carrera del riu està tallada en direcció a València per unes obres del cicle integral de l'aigua que duraran 4 mesos. El trànsit està desviat per la CB500 en sentit València. I en quant al balanç del cap de setmana dels accidents, la Direcció General de Trànsit informa que ha mort una persona a la Comunitat Valenciana. Ha sigut a Alacant dissabte de matinada, quan un conductor de 70 anys que estava parat enmig de la A31 i sense llums ha mort en causar un accident. Tot i que l'automòbil que ha col·lisionat també ha quedat totalment calcinat, els ocupants estan il·lesos. Doncs precisament per a conscienciar els conductors, este matí està previst que la delegada del govern espanyol a la Comunitat Valenciana, Glòria Calero, presenta a Sedaví la campanya especial de vigilància i sensibilització sobre les distraccions al volant. Glòria Calero visitarà un dels punts de control d'esta campanya que compta amb una de les furgonetes no retolades que des d'este estiu fa tasques de vigilància per a sorprendre infraganti conductors i conductores distrets. Doncs també des d'ací, des de les notícies del matí, apel·lem a la prudència si han d'eixir a la carretera i posar-se davant del volant. Recorden també aquests punts conflictius en aquests moments, tracten de buscar alternatives. Anem a conèixer ara quin és l'oratge que ens espera per a esta jornada. Adrià Revert, molt bon dia. Bon dia, Clara. Com desperta este dilluns? Desperta amb el cel prou ras, amb algunes pinzellades de núvols mitjans i alts que ja teníem ahir. De fet, si ens estan seguint a la televisió o al web, poden veure com a Bocairent ja teníem aquestes pinzellades de núvols alts, també es van formar de matí algunes boires, i és que, de fet, si observem algunes webcams a temps real, podem observar com a la zona de Montserrat, a la Ribera Alta, tenim ja eixes pinzellades de núvols mitjans i alts de les que parlem. Pel que fa a les temperatures, les temperatures actuals a l'alçada del matí s'han mantingut similars a les dels últims dies, és a dir, al voltant dels 10-18 graus a l'interior, destacant la inversió tèrmica que s'ha produït a algunes zones, per exemple a la zona de Morella, a Xodos o a Requena, i pel que fa al litoral hem tingut temperatures al voltant dels 19-23 graus, més altes que les que teníem la setmana passada. Així que de moment toca parlar d'un dia amb un matí estable i amb unes pinzellades de núvols mitjans i alts. I què és el que ens espera per a les pròximes hores, Adrià? Comencem el matí amb sol, amb algunes pinzellades de núvols mitjans i alts, com diem, que aniran a més de sud cap a nord, i de cara a la vesprada els núvols seran més compactes, sobretot a les comarques de l'interior, però no esperem precipitació. Això sí, com bufarà el vent, bufarà en règim de brises i les temperatures màximes baixarien un poquet respecte a ahir perquè tindrem el cel ennuvolat. De fet, esperem que en general oscil·len entre els 29 i els 32 graus i podrem arribar als 32 graus a punts de les comarques centrals com la Vall d'Albaida, la Costera o la Canal de Navarrés. Pel que fa a demà, esperem molt de núvols de matí, sobretot a les comarques del nord, on podria caure algun ruixat de matinada a la zona interior de Castelló, el cel anirà quedant serrats de forma progressiva de sud cap a nord i de cara a la vesprada podria caure algun ruixat o alguna tronada a la zona dels ports. Les temperatures màximes es mantindran similars a les d'avui, és a dir, quedant-se al voltant dels 32 o 33 graus a les zones més càlides. Així que de moment toca parlar d'estabilitat, de calor i d'algun ruixat que podrien produir-se al llarg de les pròximes hores a l'interior nord. Doncs un dia fantàstic per a iniciar esta temporada. Gràcies, Adrià. D'ací a mitja hora actualitzem la previsió de l'oratge. Són ja les 8 i quasi 10 minuts. Iniciem el relat informatiu de la jornada. Les notícies del matí amb Clara Castelló. A Vila-real està previst que este matí es facin les proves PCR als 23 xiquets i xiquetes i al mestre d'una aula del Col·legi Públic Angelina Abad. Fa 6 dies que estan confinats després que un menor donara positiu.
En esta localitat de la Plana Baixa hi ha un equip de Punt Mèdia amb Miguel Blázquez i Núria Pérez Vés al capdavant. Núria, molt bon dia. Han començat a fer-se ja els tests de detecció? Bon dia, no, encara no tenim l'ambient normal d'un centre de salut, no han arribat els xiquets encara, però vindran aquests 23. I d'altra banda, avui també comença el curs universitari. Els campus de la Comunitat Valenciana obrin les aules, però la majoria han optat per un ensenyament semipresencial. Esta primera setmana en la Universitat d'Alacant no hi haurà cap classe presencial. Matilde Alcaraz, bon dia. Bon dia, Clara. Així les coses, en la Universitat d'Alacant comença el curs de manera exclusivament telemàtica. L'alumnat seguirà les classes des de casa i no acudiran al campus almenys esta primera setmana. Diuen des del rectorat que han pres esta decisió. Els esports en A punt. Les notícies del matí. Així és, esta sintonia ens indica que ara és el temps de la informació esportiva. Ens la costa en part Soriano. Resultat desigual per als equips valencians en este inici lliguer. En part, molt bon dia. Què tal? Bon dia, Clara. Així és, el València va guanyar, el Villarreal empatar i el Llevant va perdre el seu encontre. 4-2 va ser el resultat final del derbi de Mestalla, mentre que el Villarreal empatava a 1 a la Ceràmica. El món desperta en A punt. Les notícies del matí. Comencem este repàs a l'actualitat del món.